Doncs hola, bon dia. Primer de tot, agrair als organitzadors d'aquesta jornada l'haver-me donat l'oportunitat d'explicar-los doncs, tots els nostres projectes, tant de recerca clínica com de recerca translacional, que estem fent a l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova, a la Universitat de Lleida, dintre del context de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. En primer lloc, volia dir que jo pertanyo al grup de patologia oncològica del IRB Lleida, que és un grup que a la seva vegada està situat en un grup més ampli, anomenat grup de càncer del Laboratori de Recerca de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova, que és un grup reconegut per la Generalitat de Catalunya com grup consolidat i per l'Instituto Carlos III com grup regular de la red temàtica d'investigació cooperativa en càncer de les rèdils. Parlaré de la recerca que han fet en els darrers anys, de 2003 a 2010, concretament d'aquests aspectes. D'aspectes de dianes terapèutiques, de seguiment de pacients amb síndrome de neurodisplàsic amb aquesta tècnica que després comentaré, la cioscòpia, i de projectes de col·laboració amb altres grups com l'anàlisi del Registre Nacional de Melanoma de l'Acadèmia Espanyola de Dermatologia i Venerologia i la nostra col·laboració en la dita de forma extraoficial xarxa de centres de melanoma de Catalunya i Balears. Els nostres estudis sobre dianes terapèutiques són probablement els més amplis del nostre grup. Ens hem dedicat sobretot a estudiar l'efecte de diferents fàrmacs contra dianes terapèutiques sobre el creixement in vitro de línies cel·lulars en melanoma. Concretament, hem estudiat l'efecte del GTI-571, més conegut com imatinib o com a Glivec, d'anàlegs de la somatostatina, d'inhibidors del proteasoma i, últimament, d'inhibidors del canal de calci. Tots aquests estudis s'han fet gràcies a diferents convenis amb Novartis Farmacèutica, a un projecte FIS, a dues beques predoctorals, una de la Gestió Espanyola contra el Càncer i altra de la Universitat de Lleida, i d'altres fons de finançament, com per exemple la darrera, la de perfumeries o altra, en la lluita contra el càncer de pell. Les línies cel·lulars que hem utilitzat són aquestes 19 línies cel·lulars, derivades tant de tumors primaris, però sobretot de tumors metastàsics, de diferents localitzacions. Aquest és el primer treball que vam publicar, en el que vam estudiar l'efecte antiproliferatiu del STI-571 o imatinib amb línies cel·lulars de melanoma. El segon dels nostres treballs va ser l'estudi de l'efecte sobre aquestes línies de dos anàlegs de la somatostatina, un leucotriene, que molts de vostès deuen conèixer perquè és d'ús clínic, i l'altre el SOM-230, encara en fase experimental. Vam veure per PCR en temps real que les cèl·lules de melanoma expressen receptors de somatostatina, moltes d'elles més d'un receptor i en quantitats força importants, però en canvi aquests anàlegs eren capaços d'inhibir el creixement tan sols com a màxim a un 50% de creixement basal. Per això els nostres resultats no aconsellen de moment utilitzar-los com agents antineoplàstics, tal com també s'han demostrat amb altres neoplàsies d'origen digestiu, de càncer de pàncreas, colorectal, gastrointestinal, etc. El tercer dels treballs, i que de fet encara estem continuant treballant amb ell, va ser estudiar l'efecte dels inhibidors de proteasoma en línies cel·lulars de melanoma. En el primer d'ells vam estudiar aquests quatre inhibidors del proteasoma, el bortezomib seria l'únic amb ús clínic, i vam veure que eren capaços de disminuir la viabilitat cel·lular d'un alt percentatge d'una sèrie àmplia de línies cel·lulars. Aquesta inhibició de la viabilitat cel·lular es devia tant a una inducció de la reducció de la proliferació cel·lular com a una parada del cicle cel·lular, com es veu aquí a la dreta en aquests diagrames de citometria. A més, els inhibidors del proteasoma eren capaços d'induir la mort cel·lular per apoptosis, tant per via caspasa dependent, veiem aquí l'activació de caspases en aquest western, com també per via caspasa independent, en la que tenia molta importància l'acció d'aquesta proteïna coneguda com AIF. Aquest treball es va publicar al British Journal of Dermatology i aquests tres primers treballs es recullen en aquest treball de revisió publicat a finals del 2008. Posteriorment, donat que des del punt de vista clínic, amb assajos clínics, s'havia demostrat
que el bortezomib amb monoteràpia no era efectiu com a tractament dels pacients amb melanoma metastàsic, diguem-ne que la comunitat científica vam plantejar que és possible que la combinació del bortezomib amb altres fàrmacs sí pogués arribar a ser efectiva. Com a altre fàrmac, nosaltres vam triar aquest, el sunitinib, que és un inhibidor multicinasa que actua sobre diferents receptors inhibint la seva capacitat tirosincinasa. El primer que vàrem fer és mirar si en les nostres línies cel·lulars de melanoma o en teixit, ja sigui de melanoma primari o melanoma metastàsic, existien les dianes de sunitinib. I vam veure que d'una forma força variable, tant en les línies cel·lulars com en el teixit, existien realment aquests receptors. A l'enfrontar les nostres línies cel·lulars de melanoma, en aquest cas vam utilitzar 4 línies de melanoma metastàsic, al sunitinib vam veure que hi havia dues línies, la M17 i la M16, que eren especialment sensibles. En aquestes línies, el sunitinib induïa una parada del cicle celular, com es pot veure aquí, i inclús produïa mort celular per apoptosis en només una d'elles, com es veu aquí, per l'activació de caspases en M16. Intentant esbrinar quina era la diana de sunitinib en aquestes línies, vam poder comprovar que amb M16 la diana era PDGFR-alfa, que aquí es veu com s'inhibeix l'activitat tirosincinasa, la fosforilació, al enfrontar-lo al sunitinib, i en M17 la diana era el vascular endotelial growth factor receptors de tipus 2. De fet, quan s'afegia sunitinib, les línies afectores d'aquestes dues dianes, la línia de la PI3 quinasa amb M16 i la línia de la PI3 quinasa i també la de les MAPs quinases amb M17, es veien també afectades, com es veia per la disminució de fosfoKT i la disminució, això no funciona massa bé, aquest ratolí, de fosfoE. Quan vam combinar sunitinib i bortezomib, vam veure que realment hi havia un efecte sinèrgic molt important, amb un augment molt important de la mort celular, tant en la línia M16, que ja tenia certa mort celular per un sunitinib en monoteràpia, com en M17. Això ho veiem aquí, per un augment molt important de cèl·lules en fase sub-G1, que vol dir cèl·lules mortes per el sistema de l'apoptosis, com per l'activació de les caspases amb les dues línies cel·lulars. En conjunt, tots aquests resultats estan reflectits en aquest article que hem enviat fa poc a Video Journal of Dermatology, donant aquest missatge de l'efecte sinèrgic de sunitinib amb bortezomib amb línies cel·lulars de melanoma, de l'estudi dels mecanismes moleculars subjacents i del seu possible ús amb alguns pacients amb melanoma metastàsic. L'últim treball que estem fent en aquest sentit in vitro seria valorar el paper dels canals de calci en la proliferació i viabilitat de les cèl·lules de melanoma. De fet, hi ha descrits diferents tipus de canals de calci i en les neoplàsies s'han fet alguns estudis únicament en càncer colorectal i glioma, que nosaltres sapiguem no s'ha fet res amb melanoma. Mirant l'expressió d'aquests canals de calci en melanòcits normals i en melanoma, es van cridar l'atenció que els receptors de tipus T, els de baix voltatge, estan clarament presents amb les cèl·lules de melanoma, però no presents amb els melanòcits benignes, que serien els marcats amb aquesta lletra M. I per això ens hem centrat sobretot amb el receptor, amb els canals de calci de tipus T. Al afegir inhibidors dels canals de calci a aquestes línies, veiem com els inhibidors dels canals de calci de tipus L pràcticament no fan res, mentre que els inhibidors de canals de calci de tipus T provoquen una disminució important de la viabilitat de les línies cel·lulars. He de dir que segur que el doctor Brugada ho sap bé, que alguns d'aquests inhibidors farmacològics, de fet, són fàrmacs força tòxics i algun d'ells inclús s'han retirat del mercat, però són molt útils per donar els primers passos a nivell experimental. Amb estudis semblants al que he presentat per als nostres treballs anteriors, vam comprovar que els inhibidors
o bloquejadors dels canals de calci de tipus T induïen una parada del cicle celular amb aquestes línies de melanomes i induïen així mateix una mort apoptòtica que es passa depenent. En aquest moment estem en aquesta situació i estem pendents d'estudiar doncs, diferents mecanismes moleculars, funcionalitat dels receptors, etc. La part, diguem-ne, translacional acaba aquí. Estem traslladant les nostres